que la qualitat i la humanització recorren tot el territori, igual que el nostre riu. A Terres de l'Ebre, els ponts ens connecten i les mans ens uneixen. Al SEM som persones que atenem i cuidem persones, siguis on siguis. A l'atenció primària, garantir l'accessibilitat és garantir qualitat, menys espera i més salut a temps. A Fundació Pere Mata Terres de l'Ebre, qualitat ens guia per trobar l'equilibri entre seguretat i humanització. Hospital Comarcal d'Amposta, eficaços en la cura, humans en cada gest. Som la Clínica Terres de l'Ebre. La teva salut és la nostra vida. entre nivells assistencials la seguretat no s'atura, ens guia cap a una atenció intermèdia excel·lent. L'Hospital Universitari de Tortosa, Verge de la Cinta, referma el seu compromís amb una qualitat assistencial equitativa. Units Dels ponts, des de la seguretat Fins l'equitat, fem que la qualitat continuï en present i futur.